Soc Carmen Herranz i sóc infermera del CAP Casanova. Moltes infermeres es troben en situació de precarietat laboral. Han de signar contractes de setmanes i fins i tot de dies. Aquesta situació no només impacta a la vida i a la situació d'aquestes infermeres, sinó que també impacta sobre la qualitat de les cures i sobre la salut dels pacients. En moltes ocasions es troben que cada dia estan en un servei diferent, en un lloc diferent, on no coneixen la situació, on no coneixen com es treballa i han de fer front a la jornada laboral. Necessitem que els contractes siguin estables, que es convoquin places amb més assiduïtat.